Bon dia. Com anem? Ui, li he fet volta a la càmera, ara no sé què he fet. Aquí. Ja està. Com va? Preparades? Pel HIFT de diumenge? Preparades per començar? Bon dia a la Vila del Pingüí, a tothom. Bon dia. Sí, no? Sempre. Vale. Bon dia a tothom que aneu entrant. Mariona, Esther, Pepi, bon diumenge igualment. Molt bé, avui anem a fer el HIFT, seran en blocs de 2 minuts. Són 10 blocs de 2 minuts, per tant sortiran uns 25 minuts amb els descansos. Són 2 minuts de treball seguits i 30 segons de descans. Els 2 minuts de treball seguits els dividirem en 4 parts de 30 segons cada una. 30 segons, un exercici per pujar bon dia, Ari, Helena, Mercedes. 30 segons un exercici per pujar la freqüència cardíaca, 30 segons un exercici de core i força. 30 el primer de freqüència cardíaca i 30 segons més el segon de core i força. I així durant 10 cops. Són 10 minuts de treball, són 10 blocs, 2 minuts de treball seguits. Per tant, què tal, Helena? Per tant, pujarà molt la freqüència cardíaca i tindrem no tindrem descans en cada bloc de 2 minuts, però després tenim 30 segons per recuperar entre bloc i bloc. Facilet. Primer, 3 minuts d'escalfament i ja està. Recordeu, si és el primer dia, és alta intensitat, però sempre has d'evitar. Pots evitar impactes, pots no saltar en qualsevol de les opcions. Jo faré opcions, si no vols saltar no saltes, i mai que facin mal les articulacions, ni zona lumbar, ni zona cervical, ni articulacions. Colze, espatlla, musculatura sí, però articulacions no. Vale? Anem-hi, som-hi. Poso música, 3 minutets d'escalfament accelerat per pujar una mica freqüència cardíaca i comencem aquest treball de diumenge. Silencio comentaris. Comença fàcil. Comença amb skipping. Recorda, si no vols, no saltis. Pit ben obert, mou braços. Ara sí. Vale, des d'aquí, squat lateral. Comença obrint el pit, genoll busca punta del peu. Culpa enrere i a baix. No hi ha ritme ara, Fes el teu ritme més lent, més ràpida. Lanx enrere, com sempre, lanx vertical, el pit ben obert, el genoll de darrere sota del maluc. Comencem a activar, pot ser més lenta o més ràpida, tu mateixa. Vale, queda't ara amb la cama enrere, mà, torna amb la mateixa cama i canvi de cama. Cama enrere és com un burpee, però ho faig lent, simplement. Cama enrere, mans a terra, allarga, tornes, cama enrere, allarga. És igual que abans el lunge, però intenta mantenir super recta la columna quan ets a la planxa. Al teu ritme, al teu ritme. Si vols ara, accelera i fes burpee. Lent, sense flexió, sense salt. Només acabant d'escalfar. Quan vas enrere, activa l'abdomen, fica-la dintre i torna. Recorda l'opció sempre, cama d'una a una. Un últim. Vale, des d'aquí, lateral. Llença't, cau suau. I si no vols saltar, no saltis, més petit. Necessito amortellir el cop i tornar. Vale, queda't. Flexiona genolls. Com sempre, si no vols saltar, no saltis. Espatlles a baix.
Activa abdomen. Són els últims segons ja. Perfecte. Vale, stop. Molt bé, des d'aquí només gatzoneta. Genoll va davant i a fora. Activa abdomen, obre pit. Perfecte, comencem el primer treball. 2 minuts de treball en 4 blocs de 30 segons. Primer exercici seran 10 skippings, un squat. 10 skippings, un squat. El segon te l'explico mentre estem treballant. Comencem. Comencem en 5, 4, 10 skippings, un squat. Som-hi! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Obre pit, activa abdomen. Quan baixis a baix, pit a dalt. 15 segons. Mou braços. Deu segons. Sigue igual, continua igual. Mira. Als 30 segons, planxa aixecant una cama o aixecant una cama i una mà. Ja, planxa. Aixeca una cama i queda't aquí o aixeca mà contrària i cama. Només aguantar aquí 30 segons. La mà sota de l'espatlla. Si és massa per mi, només la cama o les dues al terra. 10 segons. Vinga, que ja ho tens. 3, 2, skipping. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ara. Activa abdomen, activa. 10 segons. Esquena ben llarga. 4. Planxa. Ara amb l'altra mà i l'altre peu. Vinga, aixeques una i aixeques. 25 segons. Intenta que el maluc no giri. Queda't paral·lel a terra. 10 segons. Força amb la mà que t'aguanta just a sobre de l'espatlla. Stop. 30 segons de relax. Tenim el primer. Queden 9 per davant. Ja està. Primer exercici. 30 segons aquí. El segon és des d'aquí caminar. Planxa, flexió, torna a planxa. Vale? Els dos exercicis. El primer per disparar el cor, treballar cames, el segon pel cor, Anem-hi, 30 segons. Cau suau. El pit a dalt quan caic. Baixo amb el maluc, no amb el tronc massa. Que no vull saltar. Més aquí baix. Quan vas davant, cul davant. Cul davant. 3, 2, la planxa. Camina, flexió de tríceps. Torna. Pots fer la flexió amb el genoll. Cap problema, pots posar genolls. 15 segons. No baixis més enllà dels colzes a la flexió. Entonces tens una més. Canvi. Vinga. Genoll busca la punta del seu peu. Molt bé.
3, 4, baixa. I així. I el segon te l'explico després. 8, 7, som-hi. 1, 2, 3, 4, a baix. Recorda mantenir-te dret davant tronc. Abdomen a dintre, pit obert. Vale, 10 segons. Continua igual, mira, següent. Flexió, gira cap a mi. Amb mi, baixa a terra, flexions. 30 segons. Sempre gira al mateix costat. Sempre al mateix costat. Opció, genolls a terra. Genolls a terra. Quan giris a dalt, la mà es queda a sobre de l'altra. No gira cap enrere, a sobre de l'altra. 8 segons. Rota en bloc tot el tronc. Amunt. Pam, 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 pam. Recorda, si no vols saltar, 4 d'anys, mantenim tronc a dalt, una gatzoneta. Més, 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 més. I bé, la flexió és rotar de costat. A l'altra banda. Activa abdomen, no baixis més enllà dels colzes. El colze és el límit amb el tronc. Recorda opció, genoll. Si estàs de genolls, giraràs menys. 5 segons. Stop. Comencem el quart bloc. Burpee amb salt, com a exercici de cardio. Si vols, si estàs a tope d'avui, burpee a una mà, canvies cada cop la mà. Si vols, 4, 3, 30 segons, burpee salt. Si vols a una mà, si no les dues, que tu vulguis, ves canviant la mà. I quan baixis a la planxa, que no s'enfonsi el cul. Amunt. Continua igual, mira el següent. Planxa, mateixa cama. Amb mi, ja, planxa. Només una cama, només una cama. Si pots, no toquis el terra. Si no puc, genoll a terra. Genoll a terra, cap problema. 15 segons. Espatlles a sobre de les mans, no darrere. Fica l'abdomen, obre el pit. 3, 2, burpee, una o dues mans. Cau suau del salt. Sempre abans de caure, gatzoneta. I llavors el burpee. No vagis directe a baix. Gatzoneta. 10 segons. Planxa a l'altra cama. Obre pit. Fes força amb les mans al terra per no enfonsar-te. Separa't. Recorda, opció genoll a terra.
carrer lateral. No cal baixar al terra, cal que baixis amb el pit a dalt. Toca cama si vols. 5 segons. Petits els passos, superràpids. Pit obert a baixar. Separa cames. Més ràpid. Continua igual, mira el següent. Les espatlles a terra. Baixa, mira al terra. L'espatlla al terra, no s'aixeca. Baixa tot el que vulguis, però espatlles al terra. Que no puc. Genolls. Flexiona'ls. Cap problema. Ves el més lluny que puguis, però espatlles al terra. 5 segons. Amunt. Ràpid, petit i ràpid. Bola. Agilitat. Pit amunt, baixa amb el cul. Més velocitat. Vinga. A terra. Recorda l'opció, flexionar genolls. Una mica dintre. Espatlles enganxades al terra. 3, 2, molt bé. Tornem a fer el mateix. 10 skipping, un squat. I després la planxa. Amb una cama o cama i peu. 10 segons. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Busca velocitat. Obre pit. Mou braços. Prepara't per la planxa. 4, 3, 2, planxa. O una cama o cama i mà. Força amb el braç i t'aguanta. Empenya al terra. 10 segons. Allarga el peu. 3, 2, amunt. I si aquí notes que ja falles, camina, però no ens deixis. Segons. Una més. Planxa. Activa l'oblic. Pit obert. Que no puc. Aquí. O genoll. Cap problema. 10 segons. Força la mà, força! Stop! Oh! Queden 4, ja hi som. Salt lateral i després caminar, flexió, tornar.
recuperació. Si veus aigua o un grupet, no beguis massa. 3, 2... Cau suau, suau. Sí, aquí ja no pots més. Camina, camina. És molt, 2 minuts seguits. Camina amb els braços. Una flexió de tríceps. Torna enrere. Amunt. Recorda, puc posar genolls. Activa abdomen, a dintre, pit obert. Una més. Squat lateral. Oh! Que no faci mal zona lumbar. Baixa amb el valor, no amb el pit. Planxa, flexió. Flexiona genolls al baixar i al pujar per protegir lumbar. Va que s'acaba, 10 segons. Última, última. Oh. Superbé. Burpees a una mà, a dues. I planxa lateral. Respira, si vols aigua, grupet curt. 4. Burpees amb salt. Pot ser una mà, però baixa la xuleta. Si notes mal a la zona lumbar, camina i no saltis. Planxa, una cama. Separa't de terra, separa't. abdominals. Els abdominals, espatlles a terra.
Rota el maluc però espatlles a terra. Carrera. Separa cames al baixar. I compta el caure. Aquí. No aquí, no aquí, no. Baixa cames, baixa cames. 1, 2, 3, pam! 1, 2, 3, pam! Quatre, tres, a terra! Malica dintre, malica dintre! Recorda, si vols, genolls flexionats. 10 segons. Fes força amb les mans i amb les escàpules al terra. Amunt. Lateral. Segons, vinga, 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 vinga. Aguanta, aguanta, aguanta. 4, 3, a terra. Fica malic. Fins a on pots arribar a baix sense que s'aixequi espatlla. Stop. Últim. Queda l'últim. Quatre baix, squat. I després flexió i girar. És l'últim. 2 minuts. I ja hi som. Preparada? Jo tampoc. Anem-hi! 1, 2, 3, 4. Basta. Queda't a baix si pots. Aquí. Separa cames, separa-les. Baixa, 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 baixa. Recorda que pots no saltar si vols, no saltis. Però no val aquí dalt. No, no, no. Baixa, flexiona els genolls. I squat. Flexió, gira. Anem-hi. Esquena, baixa recta. En línia. Opció genolls. Si estàs amb els peus, gira els peus i posa'ls de costat. No caic enrere aquí, Línia recta. Amunt. 4. Últim minut de treball. Tronc recte, vertical. Abdomen dintre. Última. Flexió i gira. 30 segons i s'acaba. Fes força amb la mà que hi és al terra. Empeny. Gira el tronc en bloc. I baixa en bloc també. 5 segons. Stop. Oh. Camina una miqueta per la sala. Sacseja. Sacsegem braços, sacsegem cames. Pots inspirar, deixant a l'aire.
Estirem una miqueta aquí, relaxant. Una miqueta enrere, obrint el pit. Estirem suau ara, és més que res relaxar. Relaxo espatlles. Si vols, baixes a terra i deixes anar les cames. Ja sé que amb les lletres ara no se'n veu gaire, però separat del terra amb les espatlles. Vale. Abraça els genolls al pit, estira el panxa amunt, abraça els genolls al pit i relaxes a la posició. I quan tu vulguis, primer t'estires de costat, badalles una mica, t'estires i després ens aixequem. Si vols aixecar-te, si no ja et quedes. Betty, què tal? Ha anat bé? Era diferent, eren blocs llargs i tot i que era 30 de treball i 30 de descans amb core, cada cop costava més. Gràcies a tu, Betty, per venir. Ha anat guai, Maite? Molt bé. Aquí la freqüència cardíaca, petats i tant, Ari. No pujava tan a dalt, amb pics tan petits, sinó que es mantenia un pelet més a sota, però més estona. Molt cansada, es tracta d'això. Gràcies a tu, Àngeles. Brutal, quina suada, Pepi, sí. Molt cansada, perfecte, Mercedes. Oh, sí que hem suat, sí. Estem ara... Moltes gràcies a tu. Morta. A tope avui, sí, el HIIT és això, l'alta intensitat és això, és 85% de la teva freqüència i mantenir allà. Muy bien, Elena. Moltíssimes gràcies per venir, per convidar-me a casa vostra i ens veiem ja, recordeu que dilluns demà és festiu, segona Pasqua, no hi ha cap classe, ens veiem a partir de dimarts aquí a Claró a casa. Ens hem guanyat la cervesa, el que vulguem, cada cop ens hem guanyat el que vulguem. Que gaudiu del diumenge, bon cap de setmana o el que queda de cap de setmana. T'ha costat molt, Tula, i tant. Llavors està ben fet, t'ha costat molt. La propera setmana Combat, en teoria no. No, perquè ara per les tardes tenim més problema. Però a veure si ho podem posar per la propera. Que vagi molt bé, Mariona, que vagi molt bé, Pepi. Molt dur però molt bo. Sobretot que no us faci mal. Que sigui dur, que sueu, però que no us faci mal. Només mal a nivell muscular, no articular. Espatlles, colzes, genolls, esquena, això no. Que sigui mal de ai, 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 que no tiro. Bon cap de setmana, cuideu-vos molt. Que vagi bé.